I al Pakistan, al Manco, 8 persones han mort i hi ha més de 20 ferits per un atac suïcida de vora del temple sufí de la ciutat de Lahore, a l'est del país. L'atac ha estat contra una patrulla de policia que era allà amb motiu de l'inici del Ramadà. 5 dels morts eren agents. El cap de la policia diu que l'atac estava dirigit contra ells i no contra la gent que era al temple. Un grup de talibans del país ha reivindicat l'atemptat i ha recalcat que l'ha comès quan no hi havia civils a prop.